Per tant, estem davant de la pitjor catàstrofe que es pot patir i aquella que neix gent a fer. Molt bé, tenim 60.000 morts de gana cada dia. Però, atenció, i aquest és potser el segon element més empipador, en el món d'aliments no en falten, sinó que en sobren. Segons estimacions de Nacions Unides, amb tot allò que produeixen l'agricultura i la ramaderia mundial, alimentaríem sobradament el planeta i encara en sobraria entre un 5 i un 10%. El problema no és la producció, el problema és, sens dubte, la mala distribució. Uns en tenim massa, d'altres en tenen massa poc. Just la setmana passada vaig comprar un llibre, encara no l'he pogut llegir, l'he fullejat una mica, amb un títol prou atractiu, perquè diu obesos i famolencs. Aquest és exactament el món en el que vivim. Gent que va fer cures d'obesitat i gent que mor de gana. Dit d'una altra manera, uns massa i uns altres massa poc. Això que estic dient ho vaig poder constatar l'any passat. Em van convidar a UNIES, a l'Institut d'Ensenyament Secundari. El professor que em va rebre em va dir que ell estava una mica disgustat perquè es donava compte que cada matí a l'hora del pati molts esmorzars quedaven abandonats. Els nanos es jugaven a futbol, es distreien, qualsevol cosa. Un dia va recollir tots els esmorzars que va trobar després del pati, els va col·locar damunt d'una taula, va fer venir la canalla, van fer 4 números, no em va dir com, però em va dir el resultat. Amb el que hi havia damunt d'aquella taula, a un país tan estimat per vosaltres, que teniu aquí l'avinguda de Palacagüina, és a dir, a Nicaragua, 10 famílies haurien viscut una setmana sencera, segons el que havien calculat que hi havia en aquella taula. Uns massa i uns altres massa poc. Tanmateix, és evident que la solució en aquest problema de la fam no ha de venir donat per allò que de vegades pensem i que fins i tot fem. I què és allò que pensem i fem? Doncs, senzillament, enviar aliments en els països necessitats. L'ONU diu que no sempre és dolent, però moltes vegades sí que és dolent enviar aliments. Hi ha ocasions en què no és dolent. Tots recordarem precisament el cas aquest que ara esmentava del tsunami a Tailàndia. Els tsunamis van dur pràcticament tot el país. No era pas dolent enviar aliments als tailandesos. Però una cosa és enviar aliments a Tailàndia, on més o menys la gent menja cada dia, potser menja menys que més, però menja cada dia. I una altra cosa és enviar aliments a Etiòpia, a Somàlia, a Eritrea, al Mali, al Níger, al Txad, on pràcticament no es menja mai. D'aquí que hi hagin 60.000 morts de gana cada dia. I aleshores, com diu molt bé l'ONU, enviar-los un sol dia aliments no resols res. O tens una planificació continuada, o més val que no els enviïs res. I més encara tenint en compte que sovint allò que enviem no reuneix les condicions de sanitat o de caducitat que hauria de reunir. Tots recordarem a la sala que fa 22 anys va explotar la central a Chernobyl, a Ucraïna. Quan va explotar aquesta central nuclear, se'n va desprendre una mena de núvol d'alt contingut radioactiu, dins del qual hi havia radi, urani, plutoni, tori, tot el que vulguem. Aquest núvol es va enfilar cap a l'atmosfera, els vents van anar apretant, el núvol es va desplaçar cap a l'oest, finalment els vents es van aturar i el núvol va quedar estancat damunt del cel d'Alemanya. Les pluges que queien sobre Alemanya aquells dies travessaven el tal núvol, quedaven impregnats de radioactivitat les aigües de la pluja, regaven les plantes i les enviaven. El govern alemany, que és molt cautelós en temes ambientals, se'n va donar compte, immediatament va prohibir als pagesos que venguessin la llet, perquè va dir la vostra llet surt de vaques que han menjat herba contaminada. No la vengueu. Però no us preocupeu, jo com a govern ja us indemnitzaré per la quantitat de llet que no hagi pogut vendre. Molt bé, els pagesos alemanys van fer cas de les instruccions del govern, no van vendre la llet, van cobrar la indemnització, tota la llet sobrant la van empaquetar, la van enviar a l'Àfrica i a Bolívia com a ajut alimentari. Precisament quan veiem per televisió, afortunadament cada vegada menys, aquelles imatges de nens amb panxetes inflades, amb mosques en els ulls, no sé quantes coses més, ens agafa de seguida un mal de cor i trobem a la porta una ONG que ens diu, escolta, donen 30, 40, 50 euros
i jo ja els enviaré unes galetes d'alt contingut dietètic perquè tirin endavant. Tu dones els 30, els 40, els 50 euros, quedes tranquil i els envien unes galetes que segons l'ONU no els serveixen per res, perquè són galetes fetes de blat, que és el nostre cereal principal. Hi ha països africans on el blat no l'han vist mai, i en tot cas el que fem és distorsionar-li el seu estómac. Finalment, diu l'ONU, fins i tot suposant que el país en el que vulgueu ajudar sí que tingui una certa tradició de consum de blat, tampoc és recomanable que li envieu blat. Per què? Home, diu l'ONU, senzillament, el vostre blat arribarà gratuït, que per això els hi esteu regalant. El pagès d'allà mai podrà vendre el seu blat gratuït perquè s'hi ha de guanyar la vida. El que aconseguiu és fer-li la competència deslleial al pagès d'allà, que com no podrà subsistir s'acabarà arruïnant, i un cop arruïnat l'any següent no farà blat, amb el qual hi haurà més fam que l'any anterior. Per tant, fet i resumit, enviem molt pocs aliments per resoldre el problema. Doncs aleshores, quina serà la solució? Perquè si la gent pateix gana i no ens podem enviar aliments, què hem de fer? Ara s'ha posat de moda en aquesta solució un nom, i aquest nom es diu sobirania alimentària. Aquests països s'han d'acostumar a ser sobirans amb les seves produccions agràries, dit d'una altra manera, no dependre d'altres. I què convé per assolir la sobirania alimentària? Segons l'ONU, dues coses. Primer, canviar, i de vegades de forma molt radical, el sistema de conreu que tenen aquests països. Perquè sovint el sistema de conreu d'aquests països no està basat en els seus interessos alimentaris, sinó en les nostres prioritats com a colonitzadors. Vàrem anar allà, els hi vàrem dir que com que el nostre clima no ho permet i el vostre sí, ja ens esteu fent cafè, ja ens esteu fent cacau, sucre, pinya tropical, plàtans, qualsevol cosa d'aquestes. Aquesta gent va començar a preparar això, allò que un economista amb una certa gràcia va dir, l'economia del postre, i mentre preparaven el nostre postre, abandonaven la producció dels cereals i dels seus aliments bàsics. Què diu l'ONU? Doncs, escolta, canviem. Menys cafè, menys cacau, menys sucre, menys te, menys plàtans, menys pinya tropical, i més blat de moro, i més arròs, i més ciballa, i més or. Perquè suposo que en aquesta sala tots estarem d'acord que del blat se'n pot viure i del cafè no se'n pot viure, excepte un grup d'estudiants en temps d'exàmens. De manera que hem de canviar radicalment les produccions. Segona mesura que diu l'ONU. Mira, ja està bé canviar les produccions, però no n'hi ha prou. Si volem eliminar la fam en el món, cal posar-hi diners. Què vol dir diners? Diners vol dir regadius, diners vol dir camins rurals, vol dir maquinària agrària, vol dir granges, vol dir bancs de pesca, vol dir formació professional agrària, vol dir una sèrie de coses. I quan vol dir això en diner? L'ONU ha calculat 50.000 milions de dòlars cada any. Precisament la FAO, que és l'Organització de l'Agricultura de l'ONU, es va reunir el passat mes de juny a Roma i va fer una crida d'urgència als països rics. Els va dir, si voleu eliminar la fam en el món, sisplau, doneu-me cada any 50.000 milions de dòlars, procedirem a aquestes inversions i resoldrem el problema. Els països rics li van respondre, no sabem si tenim tants diners, ens ho hem de mirar. Van trigar 4 setmanes i al cap de 4 setmanes van dir, ja ens ho hem mirat. No tenim 50.000 milions de dòlars, els nostres pressupostos no donen tant. Ara hem aconseguit reunir 8.000 milions de dòlars. Bé, 8.000 milions de dòlars, una quantitat, suposo que per tots nosaltres molt respectable, però per la fam en el món no serveix per res. Però fixem-nos en la paradoxa. Els mateixos països rics que el mes de juny li deien a la FAO no tenim enlloc 50.000 milions de dòlars, els nostres pressupostos no donen de sí. 3 mesos més tard, setembre i octubre, trobaven no 50.000 milions de dòlars. Un sol d'aquests països, que s'anomena Estats Units, trobava 700.000 milions de dòlars, és a dir, 14 vegades més, per ajudar a la banca nord-americana. I si en els 700.000 que va donar als Estats Units, i sumem el que ha donat Europa, i el que ha donat Canadà, i el que ha donat Japó, i el que ha donat Austràlia, i el que ha donat no sé qui més, en total s'han donat en els bancs 2 bilions de dòlars. 2 bilions en B de Barcelona, que en aquest cas seria més apropiat de dir en B de Pur,
2 bilions de dòlars a la banca. 2 bilions de dòlars són 40 vegades més del que demana l'ONU per erradicar la fam. Dit d'una altra manera, amb el que